Ja, pues mira, este es uno de estos exemples del que quan parlem de ruïna en diferit que ens deixaren els antics governants del Partit Popular, este és un dels exemples. El que passa és que este és un dels exemples més sagnants d'aquesta ruïna en diferit. La responsabilitat de l'antic govern tota, d'haver fet una traïció a un dels col·lectius més vulnerables de la nostra societat, com són les persones en situació de dependència, el col·lectiu de la discapacitat, de la diversitat funcional, i a més haver-ho fet tan rematadament il·legal com han determinat els tribunals. Efectivament, vostè feia referència a l'ordre 21-2012, al decret 113-2013, que establia la minoració en les prestacions a les persones cuidadores i el copagament confiscatori del servei de centre de dia, centre ocupacional, residències, etc. Tot això després d'haver obtingut el seu programa individual d'atenció a les persones en aquestes situacions. Dos sentències del Tribunal Superior de Justícia, la 237-2016, 248-2016, que el que diuen és que aquesta normativa era il·legal. Conseqüències jurídiques que vostè pregunta, òbviament, la il·legalitat de l'aplicació dels copagaments i de la minoració de les prestacions durant l'època que això va estar vigent. Tant per al copagament dels serveis com per a la minoració de prestacions. Conseqüències econòmiques. Calculem 122 milions d'euros d'impacte. 122 milions d'euros d'impacte, que m'encantaria anar al Tribunal de Comptes i que aquells gestors que varen provocar este forat tingueren que fer front en el seu patrimoni personal. Mire, este és l'impacte global. Però sap vostè què? 122 milions d'euros es diu poc a la gent que vivim d'un salari. Igual els que fan els pelotazos i els que s'emporten sobre sí que els diu alguna cosa, aquesta quantitat. Però mire vostè, a mi m'importa molt més l'impacte econòmic i moral que això va produir en milers de famílies que van veure com les seves prestacions de cuidadors no professionals passaven de 380 a 20 euros. Què és el que estava passant en aquest país? Mire vostè, com vostè molt bé sap, per l'arribada del govern del Botànic, l'1 de gener de 2016 es va arreglar el tema de les minoracions de les prestacions i les persones van tornar, no només a cobrar el que cobraven abans, que ja s'havia minorat per els decrets que vostè ha anomenat, sinó a pujar les quanties a màxims, el màxim que permet la legislació estatal, perquè tingueren unes ajudes dignes. Se va eliminar completament el copagament en centres diurns, vol dir centres de dia, centres ocupacionals, se va tornar la paga extraordinària a les persones en residència que el Partit Popular havia confiscat i es va deixar uns diners per a una vida digna mensual més elevada de la que havia regulat el Partit Popular. Jo li podria dir la comparació entre l'antic govern i el govern del Botànic. L'antic govern, decrets que retallaven, decrets que deixaven la gent sense seguretat social, decrets que van provocar que molta gent tinguera que abandonar els seus centres ocupacionals, i hem recuperat quasi un 40% de persones que tingueren que abandonar les seves rehabilitacions i els seus recursos perquè no podien fer front a la confiscació del Partit Popular. I front a això, nosaltres hem dignificat tot aquest àmbit. Però mire, li vaig a dir una altra cosa, li vaig a fer un anunci. Senyora Andrés, estem ara mateix arreglant el tema de la responsabilitat patrimonial per a poder-la fer d'ofici de totes aquelles persones que moriren sense haver obtingut una resposta dels poders públics i per tant se deriva responsabilitat patrimonial. En quant a això que ja ho tenim encarrilat estiga funcionant, este Consell posarà en marxa d'ofici el tornar a les persones que els van veure minorades les ajudes a cuidador no professional, que això sí que ho podem calcular, en aquest copagament encobert que es va introduir en el sistema de la dependència de manera perversa per a començar a tornar-li a la gent el que durant anys els va llevar de manera injusta i il·legal. I això començarem a fer-lo els pròxims mesos. Malauradament, i en això acaba, senyora presidenta, malauradament ho podrem fer només amb la minoració de prestacions de cuidador no professional. Sap vostè per què? Perquè el copagament, tal com introduïren el Partit Popular, se pagava directament als centres. I la Conselleria d'Ofici desconeix, no podem fer la devolució perquè desconeixem les quanties que es van tindre que abonar perquè se vehiculava directament a través dels centres. No obstant això, òbviament, animem a tot el món a que reclamen en via administrativa i esta Conselleria, este govern del Botànic, respondrà.
Gràcies, senyora vicepresidenta. Continuem.